Meteo BDN, el que fa uns dies era tot de pedra, com bé recordaràs. Mira què és avui. Sí, de fet, què fa? Jo va ser l'11 de setembre. Va ser fa un mes i mig. Avui ja, aquí ja comença a haver pecatet maco, eh? Anem camí del coll de la Creueta. El tamaño de nieve de la carretera es inversamente proporcional al diámetro de los huevos de Sandor, que todo el mundo... Hòstia, no sé si això ho ha registrat la càmera, però si ho ha registrat, tio. Això marca 1843. Està obert, nen! Està obert! Això és que encara no s'han donat temps a canviar els cartells. Encara no s'han donat temps, tio. Com mola, tio. Esto la mañana. Vendríamos, por la mañana, o que de día que se vea bonito, tío. Le daré un paquetón. Igual encara està fotent-li de mal matí, tio. Porque en realidad ahora tampoco vamos a hacer nada. Bueno, tanco vídeo. Que s'acaben les piles. Fotolol.es, registraos.